780 dies després que els poders de l'Estat ens empresonessin en nom de l'article 2 de la Constitució, i en un dia com el d'avui, l'única cosa a celebrar és que seguim lluitant per la llibertat, la cultura i la defensa dels drets humans. Després de 41 anys, la Constitució, que suposadament havia de garantir els drets i les llibertats dels ciutadans, és avui l'excusa ideal per retallar drets fonamentals. Finalment, la farsa ha quedat del tot desemmascarada, i no només s'incompleix sistemàticament l'accés a drets constitucionals com l'habitatge, sinó que es condemna penalment la protesta que permet protegir-los. Ara, amb un nou decret per tallar l'accés a internet sobre la taula, hi ha una espiral de retallada de llibertats que l'Estat justifica en la defensa de la sagrada unitat d'Espanya. Una regressió democràtica en tota regla i del tot impròpia a la Unió Europea. Convé recordar que és el Tribunal Constitucional qui, en plena emergència climàtica, suspèn la llei del canvi climàtic aprovada pel Parlament de Catalunya. Perquè la realitat és que, mentre l'extrema dreta ocupa la vicepresidència del Congrés, a les últimes eleccions es va negar el dret a vot a 5 milions de ciutadans pel seu lloc de naixement. Igual que la justícia que no entén el poble no és justícia, la Constitució que no defensa els drets dels seus conciutadans es converteix en una mordassa. La persecució dels qui qüestionen les lleis contradiu l'esperit de qualsevol Constitució democràtica. Per això, l'Estat i els partits catalans han de tenir clar que no renunciarem mai al dret d'autodeterminació. Amics i amigues, que la cultura ho inundi tot i que només els petons ens tapin la boca. Sempre endavant. Visca Catalunya! Visca! Visca la República Catalana! Visca!